I després del taller preparatori de la setmana anterior, el passat diumenge 24 de novembre, va tenir lloc el concert de Tubs i Tubes a l'Auditori Infant Pere de l'Hospitalet, una sessió musical interpretada per dos tubes, un bombardí i altres tubs sonors fets amb material reciclat. A més, amb un repertori de danses d'arreu del món inclòs, on els més petits van poder pujar també a escenari. Tot això dins l'embolcall d'un entorn estètic dissenyat per aconseguir que cada moment del concert sigui únic. El concert estava destinat a nens i nenes fins als 5 anys. Es tracta d'una fórmula que fa anys que es du a terme des de l'Auditori de Barcelona i el resultat que s'observa durant els concerts és molt gratificant.